Bona nit, Pericus. Comencem aquest tercer temps després de l'empat en el derbi contra el Futbol Club Barcelona amb el golejador de la nit. Gerard, bona nit. Bon puntet, no? Bon balanç d'aquest derbi. Bona nit. És un bon punt perquè hem fet un gran esforç. Crec que hem tingut més a prop la victòria, no?, que l'empat, però teníem l'objectiu de guanyar perquè el partit estava on ens agradava, no? però crec que aquest punt serveix, no?, per seguir creient en el que fem i hem de seguir treballant i millorant. Ha sigut un partit molt intens, amb molta pluja, amb molta brega. Com l'heu viscut des de dins? Bueno, un derbi, no? On hi ha tensió, la pluja no ha parat en tot el dia i això també afectava una mica el lloc, però jo crec que l'equip ha fet un gran esforç des del primer minut fins l'últim i jo crec que hem d'estar contents per tot l'esforç que ha fet, no? I l'última passada sensacional de Sergio, a rematar impecable, i com has celebrat el gol davant de tota l'afició i senyalant a l'escut? Sí, ja ho he dit, mig gol és de Sergio, la centrada que em posa és boníssima, tinc que ficar el cap només, no? Al final crec que era una celebració perquè estiguéssim, no?, amb la gent tots, els jugadors i la gent amb aquesta sintonia, no?, que hi ha molt content per el gol i per el punt, encara que no hagi servit per fer 3 punts. Gràcies, Gerard, per defensar així la samarreta. Continuem amb un dels capitans de la plantilla, amb David López. David, et xapa poc aquest punt que hem aconseguit? Bueno, una mica segur agridors, no? Crec que hem jugat un molt bon partit, hem intentat d'aguantar el Barça fins la segona part, que sortís gent més revulsiva, més fresca, i al final doncs hem aconseguit posar-nos per davant del marcador, però una llàstima no havia pogut aguantar fins al final perquè hagués sigut molt maco guanyar el Barça. D'altra manera, el plan ha sortit bé, no? Aguantant l'equip a la primera part, atacant a la segona. L'equip torna a estar, no?, ha pres la mesura el Barça. Sí, intentàvem també minimitzar els errors perquè tal com estava el terreny de joc pues, era pràcticament impossible jugar, intentar que la pilota està el menys a prop de la nostra àrea perquè ja has vist que es frenava i botava malament. I ja et dic, quan hem aconseguit posar-nos davant del marcador ha sigut una pena no haver pogut aguantar, ha sigut una llàstima sobretot perquè ve d'una falta lateral que és de les poques ocasions doncs, que ells podien arribar-nos. I ja et dic, me'n vaig content però amb una mica de sabut per el punt. Avui abans del partit el president Chen Yanxeng us ha fet entrega a tu i a Gerard d'una samarreta commemorativa amb els 100 partits. Suposo que un orgull, no?, també com us ha aplaudit tota l'afició. Sí, jo molt content, molt feliç. Per mi és un orgull haver complert 100 partits amb l'Espanyol i tant de bo siguin molts més. Així ho esperem. Gràcies, David. Gràcies. Víctor, tu cara ya lo dice todo, mucho cansancio acumulado, mucho frío, pero el equipo ha competido, ¿verdad? Ha vuelto a estar en la línea. Sí, creo que el equipo ha estado bien, creo que el equipo, independientemente de cómo estuviera el campo, porque es verdad que quizá le afectaba más a ellos que a nosotros en el tema del control del balón, pero era un partido complicado para los dos equipos, creo que nos adaptamos bien, tuvimos un par de ocasiones muy claras en la primera parte, nos pusimos por delante en la segunda, y al final se nos escapa en un balón parado, en una jugada que podemos evitar y no evitamos en ese sentido. Nada, no hay mucho que decir, nos vamos fastidiados por el resultado porque creo que podíamos haberlo ganado, pero bueno, al final un punto, seguir sumando e intentar empezar a sumar de 3. Pese a que el equipo ha tenido la victoria cerca, ¿en la plantilla hacéis un balance positivo del punto? ¿Le sacáis rédito? Bueno, porque como ha ido el partido, yo creo que queríamos todos, queríamos la victoria. Creo que era un partido que se nos ha puesto muy de cara, que las circunstancias de eso, de todo el campo, nos ayudaban también y creo que era un partido para ganarlo. Pero bueno, contra el Barça ya se sabe, tiene muchísima calidad, con cualquier cosa te generan una ocasión, te hacen un gol y tuvieron ahí el balón parado y nos metieron el empate. En todo caso, Víctor, lo que sí que queda muy claro es que el equipo compitiendo así puede ir a Vigo y puede afrontar los próximos partidos con muchas garantías, ¿verdad? Sí, creo que el equipo sabe que contra rivales fuertes siempre da la cara, que haciendo las cosas bien, siendo humildes, trabajando podemos sacar partidos adelante. Y bueno, ojalá, hoy no ha podido ser, pero ojalá la semana que viene podamos sumar de 3 allí y haremos buen este empate. Pues gracias, Víctor, a seguir. Gracias.